Els seus orígens no tenen res a veure amb l'artista irreverent que la gent coneix. Xavi era el fill d'una destacada família de l'alta burgesia. Son pare era un metge respectat i ell va tindre ocasió d'anar a una de les escoles més elitistes de la ciutat de València. No era mal estudiant, però la dislèxia que patia, un trastorn que aleshores ningú ben bé coneixia, el va abocar a un altre món, al món de les imatges. I així va anar evolucionant. Ell, a poc, va anar fugint d'aquest entorn de disciplina excessiva, d'aquest entorn en blanc i negre, i va decidir anar a crear la seva pròpia vida en color i amb un somriure, dibuixant-nos a tots els espectadors que contemplen la seva obra un somriure i un instant de felicitat. És per això que és un veritable honor convidar-li que estigui amb nosaltres. Xavier Mariscal, benvingut a València. Hola, gràcies. Què tal, com està? Molt bé. Molt bé. Un dia com avui o ahir, no? Quan vaig arribar de l'estació, una llum, uah! I un caloret molt xulo. Què sent quan arriba així? Bueno, sempre te toca. No sé, estàs a casa. Sent que es troba a casa, no? Sent que es troba en la seva casa. Que no en la seva terra, no? Perquè vostè no és molt de dir esta és la meva terra o la terra de la... però sí a sa casa. Bueno, són molts anys i sobretot són els primers anys que te marquen molt. De fet, jo penso que, no sé, jo he tingut l'ocasió, per exemple, d'estar als anys 80 un mes a una aldea de Japó, on tot eren camps d'arròs i petites muntanyes de juncos i de bambú i de repent vas trobar un dia passejant i dient, però cony, on estan els pins i el romaní, on està la farigola, però què passa aquí, no? O sea, i de repent dius, clar, quan estàs al Saler i tens els pins i la platja, la sorra, i quan passeges i veus que els carrers de València estan plens de taronges i el verd aquest amb el color de la taronja, no? Que te sentes, no sé, m'imagino que com l'has viscut de xicotet, pues te sents molt feliç i molt de que això lo coneixes i te dona tranquil·litat, no? Ho va conèixer de menut, la zona del Saler, anava prou per allà. Sí, clar, i tant. Ha tingut ocasió de tornar darrerament a aquesta zona, xapar aquella platja? Sí, sempre que puc, sempre, i sobretot a l'Albufera. És una injecció d'inspiració, d'energia, no sé, són moltes coses. Què sent quan està en una barca? No sé, estàs molt feliç, no sé, i és algo que quasi cada dia ho podries fer i no te cansaries mai, jo per almenys. No sabem, digues. Per la tarda, no? El capvespre. Per exemple, avui, no? M'imagino que el sol tindrà uns colors impressionants. I d'alguna manera li van marcar aquests paisatges a l'hora de dibuixar, li va quedar una mica aquesta idea de plasmar aquella força visual. A tothom te marca quan eres petit i estàs en un entorn i més com aquest, no? No sé, no ens donem compte, jo penso que no valorem suficient. No sabem el que tenim, no? Sí, i sobretot també la mateixa societat i tot. Estem en un país que és molt educat i no, és que este país està lleno d'envidiosos. Jo conec molt bé Japó i hi ha molta més enveja a Japó o a Filipines que a Espanya o a València, segur. En fi, com li van les coses? Nous projectes, no? Imagine que no deixen d'eixir. Sí, molt bé, molt bé. I ara hem obert una botiga online, que es diu.
mira que bé. Sí, és com un somni, no? Perquè no sé, quan eres petit mai podies pensar que tindries una botiga que no existeix, però que algú que està a Buenos Aires o Bogotà o Tòquio diu, mira, em compro aquest dibuix del Mariscal, tu que xulo, i se l'envies. Està tenint ocasió de rebre molta estima per la gent en general? Sí, sempre. Molt de carinyo, sempre. Impressionant. Primer a València, i sempre, i contínuament. O sigui, de fet, hem obrit la botiga fa 2 mesos i l'altre dia em van dir, oye, els valencians són els que més compren. Sí? Caram. Que, clar, compren vol dir que t'estimen, que hi ha carinyo i diuen, doncs jo vull aquesta samarreta o vull aquest dibuix, no? És xulo. També va tindre ocasió ahir d'estar en una conversa, una xerrada sobre la ciutat fallera, no? Sí. I bé, ens podria traslladar alguna de les idees que li van resultar més interessants o alguna de les que es va portar vostè? Bueno, era un debat d'idees, de veure què es podia fer. El que passa que de sobte també hi havia moments que també parlaven de lo que eren les falles, no? Però no sé, d'alguna manera jo penso que les idees més clares eren com és possible que tot una tecnologia, una manera de fer de molta gent, sobretot europeus i estrangers, que sí que han vist reportatges, però que no saben molt bé què vol dir això de les falles. Es podria fer com tot més que un museu, una cosa viva, on tu pots visitar tallers i pots, no sé, veure tot el que hi ha darrere d'una falla i el procés, que és molt, molt interessant. I també, no sé, una idea d'obrir-lo una miqueta més, de canviar, de tratar que tota aquesta horta que encara hi ha per allí, encara que aquesta gran carretera que han fet, però no sé, hi havia idees molt bones. Què sent vostè quan veu una falla? Bueno, jo com sempre, les coses que t'estimes molt, les odies i les estimes. Per una banda, clar, jo soc d'una generació que érem 4 i quan jo era xicotet, i no tan xicotet, jove, els carrers de València podia aparcar, quasi no hi havia tràfic, quasi no hi havia gent i la mascleta sempre te posaves en primera línia, no havia medides de seguretat. Això és molt nou. Les cases no es tancaven, els cotxes no es tancaven i era molt més fàcil tot. Les falles, avui en dia, a mi em costa molt vindre perquè és que tens que lluitar, tens que donar-te d'hòsties per arribar a una mascleta des de 400 metres, o si no, estar allí a les 10 del matí esperant que ser el primer. O sigui, hi ha molta gent, massa gent, i és un desmadre. No pots mirar a tocar les falles, d'alguna manera. No ho sé, és bastant complicat. Per una altra banda, també està molt bé que sigui un moment on la ciutat és com un carnaval, tot està permitit, els cotxes no poden circular i van les bandes... No sé, és una mescla. També les falles tindrien que canviar. Hi ha alguna cosa que dius, hombre, sembla mentida, que no hagi una evolució de lo que es podien fer. Hi ha idees fantàstiques per fer falles. Sobre el monument en si. Sí, clar. Com ara quines idees, per exemple, li venen al cap? Home, podien ser més interactives i podien ser també amb tota la gent del barri participant.
fer un concepte que el fallero fa una estructura, una sèrie de coses, però després tota la gent, o una gran majoria de la gent del barri, està ajudant, proposant i tocant la falla i terminar-la. Es podia fer una falla tota comestible, per exemple, i deixant sempre algunes fustes per la cremar, però que des del primer dia ja es comencen a menjar els nens i és una falla comestible, per què no? Podria ser també una falla, no sé, de moltes maneres, no sé. Li ha cridat l'atenció, ha tingut la possibilitat alguna vegada de fer algun disseny faller? Sí, una vegada, sobretot quan eren xicotets fèiem petites falleres infantils. Però sí que, a veure quan fas una falla, no he fet mai. Com li va la vida a Barcelona, a hores d'ara? Molt bé. Molt bé. Troba a faltar l'activitat de l'estudi, del gran estudi, de les èpoques amb centenars de treballadors, d'eixes soroll, d'eixes rialles, d'eixa activitat, o ja s'ha adaptat a una vida una mica més tranquil·la? Jo vaig en moto i en bici, m'agrada més la bici perquè no hi ha retrovisor, o sigui, no miro mai a darrere i sempre estic mirant què és el que va passar d'aquí a 5 anys o 5 mesos o 5 dies. No ho sé, estic molt content perquè també adoro el canvi, m'agrada molt canviar. Ho va passar molt malament quan vaig tindre que tancar aquest estudi perquè és trencar una família i moltes sinergies que funcionaven molt bé i va ser com de plorar molt i molt trist, molt. També per no saber arribar a un moment que dius, sempre t'autocastigues, no he sabut fer-lo bé, gestionar bé tot això. Una persona que ens ha fet feliços a tants i tantes voltes mereix ser feliç. I alguna vegada li he sentit dir a vostè que vostè és un pessimista optimista? És així? Ha dit alguna volta així com dient... Jo sempre dic moltes tonteries, no sé. I no se'n recorda després? No. Bé, què fa? No, jo te diria que jo penso que soc optimista sempre perquè no té sentit, no entenc ser pessimista. No té sentit. També soc optimista perquè és que, no sé, en 1850 hi havia uns científics de Cambridge que van fer un llibre on demostraven científicament que el cervell de les dones era molt més xicotet que el dels homes i que per això no podien gestionar la política i coses importants i tenien que estar a casa. Vull dir, fa poc en un llibre de fotos antigues de París, 1940 em sembla, senyores de París que volien votar. O sigui, cada vegada, a pesar de governs completament molt, que no volen canvis, a pesar d'això, no sé, sí que va ser la Revolució Francesa i de sobte surt Napoleó, ja està, una altra vegada va tornar el rei, però avui ja tenim unes democràcies, ja tenim molts drets i quan jo era xicotet jo era un nen i te pegaven 4 hòsties i calla-te. Avui no, avui és una altra història. Anem sempre a molt més millor. Les noves generacions estan molt més preparades, estan llegint molt. L'internet les està ajudant moltíssim. Això que estan així en les maquinetes i que no compren llibres, són gent molt més preparada, són gent que cada vegada te trobes nens que estan parlant 2 o 3 idiomes. Tenim un senyor que és més jove que jo, que és president
del govern d'Espanya i només parla un idioma. A Barcelona qualsevol camarero té que parlar 2 o 3 idiomes i si no, i taxistes de Pakistan tots parlen 5 o 6 idiomes. Podrien ser com a mínim regidors. Els senyors que porten... Si el president del govern parla un i el taxista 5, els senyors de Senegal que porten los carritos con hierros parlen 5 idiomes. I escoltar això li dona confiança, no? Li fa creure en... Sí, molta. I veus que estan molt més espavilats i, bueno, últimament estan sortint, per exemple, quantitat d'il·lustradores de 30, de 20 i pocs anys. L'altre dia vas conèixer una nena de 18 anys que dibuixava impressionant, que dius, sembla dibuixos d'una persona ja molt madura, no? Perquè jo penso que tenen una informació i estan... no sé, anem molt bé. En fi, alguna vegada també li he sentit dir que Catalunya era més... físicament, geogràficament, era més masculina i València més femenina, com si fos una dona. Sí. Em va encisar aquell concepte quan ho va explicar i m'agradaria que ho compartira, si és que se'n recorda d'aquella afirmació. Parlava de l'Albufera, de València. Sí, geogràficament penses que Catalunya és una mica un braç d'un home, no? I és la Costa Brava i és terra que es fica dintre del mar, no? I València és tot el contrari, és com 2 cames d'una dona i que arriba a les oles del mar i li acaricien el xotxo, no? O sigui, són coses com molt més dolces, més carinyoses, no? I quan sent parlar de nacionalismes i tot plegat, pensa que les persones tenim motius per a sentir-nos nacionalistes o és un instint massa... Home, nosaltres som animals que tenim un llenguatge que és tot fictici i és tot... Estem sempre amb imatges i estem treballant perquè funciona el diners, perquè creiem en aquesta ficció, el diners, jo soc grafista i és paper imprès. Però li donem un valor i una confiança i jo te dono un bitllet i tu em dones la bicicleta i saps que en aquest bitllet podràs comprar-te una moto o el que sigui, bueno, i funciona així. Doncs és bastant normal que hi hagi gent que es cregui molt una ficció com és un país, com és una bandera, com és moltes coses. I hi ha gent que segurament, per un cert tipus de raons, per a ells és molt important això. Jo no, jo he nascut sempre amb un sentiment de que jo ja tinc una casa que és molt petita, que és la Terra, i visquem en un planeta molt xicotet encara i molt petitó. A mi m'agradaria molt i de fet estic una mica molt desil·lusionat amb el que és Europa. Per què no hem fet realment un país molt més que siga Europa de veritat, no? I dintre d'una Europa molt més com un sol país i amb una quantitat d'entrada, és un país que tenien que saber parlar 3, 4, 5 idiomes i que podien tindre tota una sèrie d'indústries i d'idees i de gent que està treballant en el que és la investigació i arribar a unir quantitat d'esforços, no? I encara estem així, no? Entonces... Era un poc tal volta l'esperit que reflectia aquella Barcelona 92, d'obertura al món, de multiculturalitat, d'optimisme, de... Sí, jo sempre he cregut molt en això, no? Però, bueno, no ho sé, de totes maneres, arribarem a cada vegada més i penso que dintre d'una organització més com un gran país sí que té més sentit fer de repent, no sé, un altre tipus d'organització més xicoteta, no? I ahí sí que entren
gent que se sent molt... El que passa és que, no sé, jo em sento molt bé a tants puestos, no? Jo quasi, si... ¿De quin país eres? Pues de California, ¿no? Que mola mucho, ¿no? Oye, tío, soy de California, fíjate cómo mola, ¿no? I on tenim a Kobe? A Califòrnia? Com li va la vida? ¿Se va a casar? No, Kobe ya se fue al cielo. Ja se'n va, vol dir. Sí. Ara m'ha deixat mal cos. Ara m'ha deixat trist, senyor Mariscal. No m'ho esperava jo, això. No, home, no, tot el que es comença, un dia s'acaba. Tu també un dia te moriràs, o sigui, i està molt bé. Està molt bé saber això, és molt important. La mort és algo como, no sé, és una gran alegria. Gràcies a que tu saps que te pots morir, bueno, que te moriràs, cada dia vens aquí al plató i fas aquest programa i estàs pensant avui serà el millor dia perquè segurament passat demà igual ja no tinc el programa perquè estic allà dalt, no? Jo tinc clar que això s'acabarà, però no m'esperava això de Kobe. Va tindre descendència? Què va fer? No, el Kobe estava molt content perquè sabia que es moriria el dia de la cloenda dels Jocs i ja està. Perfecte. Quan se'n torna? Es queda més a València? El diumenge a la nit. I a banda dels escenaris de la platja, de l'Albufera, li agrada el centre de la ciutat? Li agrada alguna... Molt, mentre estava esperant vindre aquí, he estat fent 2 dibuixos del mercat. I he estat passejant per dintre del mercat i uau, quines gambes, quins mariscos, les verdures, tot tan ben posat, hi ha una llum, una cosa que dius, es un lujo, o sea, cómo la gente se mete en el Corte Inglés teniendo el mercado central, pero ¿qué estáis locos o qué? ¡Qué maravilla! Fantàstic! Vostè vivia on ara hi ha un Corte Inglés, no? Sí. A Alfons el Magnànim, a aquella plaça. Quines coses. En fi, senyor Mariscal, que siga molt feliç, com continua fent-nos a tots amb els seus dibuixos. Pues gràcies. És impossible no riure, no? Imagina que dibuixant també serà fàcil somriure dibuixant això. Sí, és molt curiós. Quan dibuixes un personatge i té que somriure, jo no ho sabia, però tothom diu, per què fas així? Jo dic, ui, doncs mira, quan fas la sonrisa i no te dones compte, però ho fas. Gràcies per fer-nos feliços, senyor Mariscal. Gràcies. Que li vagi molt bé. I records al Kobe, al cel sigui. Gràcies també a vostès per estar a l'altre costat i compartir aquesta estona fantàstica amb un geni com Javier Mariscal. Més notícies a les 9 amb Patricia Ramírez. Bon cap de setmana. Fins dilluns.